Jo sempre t'esperaré, Mamoru. Qui ets? Endavant, marinera! Mamoru! Mamoru! Què? I jo també. Oi que sí? Em dic Buni Tsukino. Tinc 16 anys i sóc alumne de l'institut. Sóc una mica amenaces i molt ploranera, però sóc una marinera guerrera que lluita per l'amor i la justícia. Sóc la marinera Lluna.